Buena Laura para su conferencia sobre Granada. Granada. Historia. A la arribada de musulmanes a la península de Granada, libra una época plena de esplendor. Mesta la cosa es complicada la arribada del rey católico Mohamed durante guerras y malestar. A partir del año 50 se torna a tranquilizar la cosa y las personas del pueblo torna a deshacer las casas. Granada es una de las más peligrosas que tenía. Y la cámara esto destroza las tumbas del rey católico. El rey Carlos va a ser quien va a mandar a construir esa catedral en 1623. Y el seu arquitecto es Enrique Evas. Centro comercial. El centro comercial importante son Neptú y el Real, on hi ha centres de tendes i botigues de totes les classes. I edicions són molt grosses, n'hi ha una botiga diferent i igual que una muntanya. És un puesto molt turístic, on la gent hi ha passat els dies amb família al mateix temps que del port i observa les vistes que n'hi ha. Menjars típics. El bunyol és la festa típica. Celebra les festes de 7 de març, en honor de Sant Patrici. El menjar típic és tierra de vinos y espices, que significa petites vines. Festes típiques. Dia de la Creu, Carlos. Ell també va fer construir el Patí de Lleons. És el cor de Granada i baix terra i són els últims subpies de l'art hispanomusulmà. És el castell més gran de Granada. Hi ha forts i jardins de flors per tot arreu. Preguntes. Qui vivia a l'Alhambra? Thank you.